Future ha sigut una jornada d'innovació, tecnologia, on s'estan formulant respostes a preguntes que encara no hem fet. Future vol arribar a ser una plataforma de divulgació del nou talent en entorn gastronòmic, ciència, disseny, creativitat. La primera edició jo crec que ha sigut important. Aquest primer mapeig que hem fet de talent, que hem dit, ostres, hi ha tota una sèrie de gent a Barcelona, gent jove, gent no tan jove, però que està al voltant d'aquest món del food design. Els hem més o menys mapejat a tots i els hem posat tots junts i hem dit, escolta, anem a debatre, anem a presentar les escoles de disseny, anem a veure una mica què hi ha i ho posem tot en valor, ho posem un dia i ho mostrem a la gent i que la gent vingui i veiem si hi ha interès o no. M'agrada tant perquè tenim gana de límits, ja no tenim gana d'estómac, ja no només és això el que mengem. Estem buscant un món més acord a les nostres necessitats i és un món on l'educació i l'alimentació tenen un paper clau. Llavors, l'única oportunitat que tenim de sortir de tot això és envers a una revolució artística gastronòmica, que es diu foodismo.